quin dia és? És 14 de juny, no? Sí. Divendres 14 de juny sortim cap al Congost de Mont-rebei. Ara si trobem les fites. Què, Xavi, demà a la Cade o no, tio? Home, ja esperem, no? Per això hem vingut. A la paret d'Aragó, una Doncs mira, mítica, tio. clar, home, de les grans clàssiques del Montsec. Està aquí darrere, no es veu, no, la paret? No es veu, no, res. Bueno, és aquella muralla d'allà cap a la dreta, enllà. Aviam. Després d'un vivac molt agradable, sentint rossinyols, enfoquem cap a la paret d'Aragó, de Mont-rebei. Primeres llums. Vale! Remordimientos nublan mi cabeza, me quiero confesar, pero no soy muy dado a acudir a la iglesia, así que Congost de si vas a Mont-rebei, escuchar paret de Catalunya. Disponte de cura y limpia tus orejas, no debes revelar lo que para otros no es una sorpresa, pues llevan el mismo pesar. Yo no lo puedo evitar. Si veo al madero correr tras el caco, me alegra que no le consiga alcanzar, no se puede... Bueno, estem al peu de via aquí mirant la ressenya. Són 7:15, més o menys. No sé qui vint. Peu de la Cade i bé, enfoquem el primer sòcol. Porque me divierte ver la economía, viajar en un barco rumbo a naufragar. No me interesa que en España se haya ganado el mundial. Bueno, sembla que ja hem navegat i no sabem si ja estem a la via. Hem fet una reunió aquí, estem al tercer llarg, que els companys estan recuperant. Jo crec que vas bé, Marc. Sí, El que passa que jo ara he arribat aquí buscant a la repisa em trobaré alguna cosa i clar, ens hem sortit de la via momentàniament. Aquesta R no era la que tocava, hem revisat bé la ressenya i ara els companys van a buscar la R al final d'una feixa. Estan aquí. I som tan alpinos que anem dos de primers a la vegada. Dos de primer, això és com el que feia el Cassin quan li enganxava la boira. I ara toca un llarg de cister, l'espereu. Comença a donar el solet, tot i que fa airet, Soy como una línea que destroza el paralelismo de la masa. Soy como la corriente de un río que se mueve en dirección contraria. Y soy como una ola que se rompe. Xavi està començant a posar pedalets aquí. Hombre, aquí tenim el pedalillo ràpid. Aquí no es perdona l'estil clàssic, para nada. Condenado a vagar por caminos que nadie ha querido pisar, sí, pero a mí me da igual. Vagaré con otros muchos perros que jamás dejarán de ladrar. No lo puedo evitar. Soy así, sigo así, sería así, hasta el día del juicio final. Estem a la cinquena reunió després d'haver apretat amb un cister aquí que el Xavi ha fet inventos. No, AE. Bueno, AE, pero... A uno. Dejémoslo en a uno quinto más. Deixem-ho en a uno quinto más. I ara, Xavi, què te toca? Què hi ha aquí? No, ara un parell de llarguets així de... que li marca... quart i quinto. Un llarg així, para relajar tensiones. Empieza con un techito de quinto, Ui! Mare de Déu! Xavi està enfocant aquí el llarg. Els alejes estan interessants. Mare de Déu, senyor! Aquest llarg és xungo. Aquest llarg és el de la... Abans hi havia una sabina invertida i ara veig que la sabina s'ha passat una millor vida. A veure com passem per aquí. Això està tancat, doncs vinga, agafa el matalàs.
petit, ben petit. Estem a la R11. Vale! I bé, hem patit molt en un llarg de pas de 6B a 0, però que érem realment una mica obligat, per no dir bastant. I ara ja agafem uns trams més fàcils de la via, que és Quintus. Aquí tenim un lladre gegant majestuós i encara ens queda un llarg de 6A i uns 7 llargs encara per acabar la via. Doncs aquí pujant. No se detienen. La paret de Catalunya. Estem a la R13 en un esperó molt ventós i molt, però que molt aeri. Un pati espectacular. La tarda va avançant, les ombres també. Soy un anarquista, yo fui, soy, sería anarquista, porque hay un mundo mejor, por bienestar autogestión, porque de la explotación, porque de la... Estem amb el darrer llarg més difícil de 6A. Xavi ho està batallant. Ja, mal. Existe la opresión, porque empujo la razón contra discriminación, porque apoyo inteligencia, frente a toda la violencia, porque veo que demencia reina en el planeta Tierra para que la paz se emerja, porque la naturaleza necesita nuestra fuerza, porque busco la igualdad y también la libertad sin tener que gobernar, sin atacar la dignidad, sin manipular. Últimes llums de sol a la paret de Catalunya. Estan recuperant ja el llarg de 6A sense estar començant a fosquejar. S'està fent de nit i estem a punt de sortir ja el que seria la cresta. La cresta. Sí, la cresta. Bueno, pues la paret d'Aragó, Déu-n'hi-do, quina aventura. Se'ns ha fet de nit. Per sort el Xavi s'ha currat l'últim llarg compromès, que era un pas de 6B i un 6A llarguíssim, desequipat. I això se'n diu tenir amics. Ara encara queda una travessa i un últim llarg, però sembla que ja almenys hem sortit del tremendo pati que ens ha acompanyat tot el dia. Sí, hem fet aquí doble jornada laboral. I espera't. I espera't, no? I espera. I espera ser un mosquet. Mare Déu senyor. Vinga, va, que ja ho tenim, això. Molt bé. Noies. Assegures tu, perdona. Estem ja enfocant el darrer pany A la cumbre. fins al cim de la paret d'Aragó. Som-hi! Al voltant de les 12 de la nit Això és un escàndol. i res, ja hem sortit de la paret d'Aragó. Sortit a les 5 del matí del cotxe, o sigui, portem moltes hores en dansa. I ara fotrem una fruiteta i a caminar. Ara el Lluís ens ha preparat una macedònia.